Bon dia, espero que estigueu tots bé. Avui anem a fer una sessió de relaxació que està dedicada especialment als més petits de la casa. La tècnica que utilitzarem és diferenciar quan estem tensos i quan estem relaxats. I la finalitat és que davant de qualsevol situació estressant pugueu practicar aquests exercicis per relaxar-vos. Començarem estirant-nos al terra sobre una catifa o una màrfega, les cames estirades, una miqueta obertes, els braços estirats als costats del cos i hem de trobar una posició que estiguem còmodes. Aleshores anirem treballant cada part del cos d'una manera divertida i molt imaginativa. La durada de la sessió depèn de cadascú. Jo aniré dient només un cop cada exercici, però quan vosaltres ho practiqueu podeu fer-ho més vegades, podeu repetir els exercicis les vegades que vulgueu. Comencem prenent consciència de la nostra respiració. L'aire ens entra pel nas, a poc, i torna a sortir pel nas. Ens imaginem que som com un globus. El globus s'infla i es desinfla. Quan nosaltres respirem, també el nostre cos s'infla i es desinfla. Col·loquem una mà sobre el pit i l'altra sobre la panxa per comprovar-ho. Cada vegada que l'aire entra pel nostre nas, notarem que la panxa i el pit s'inflen. I cada cop que l'aire surt pel nas, el pit i la panxa es desinflen. Ho anem fent unes quantes vegades, a poc, de manera tranquil·la. Com un globus que s'infla i es desinfla, la nostra panxa i el nostre pit també ho fan. Posem la mà sobre la panxa i notarem que puja i baixa al ritme de la nostra respiració. Imaginem que tenim una llimona a la mà dreta. La volem esprémer i volem treure tot el suc. Tanquem la mà molt fort, una mica més. Tensem tot el braç. La mà dreta i el braç dret estan tensos. Aguantem una miqueta més. La resta del cos està relaxat. Mantenim la mà tancada amb la llimona i apretem molt fort. Molt, i la deixem anar. Notem com s'ha relaxat la mà dreta i el braç dret. Noteu la diferència? Ara tornem a fer-ho amb la mà esquerra. Repetim l'exercici. Tenim la llimona a la mà esquerra i apretem amb força perquè surti tot el suc de la llimona. Apretem més fort, una mica més i deixem estar. Fixa't quina diferència entre la tensió del braç i de la mà que teníem abans i la relaxació que notem ara, quan hem deixat anar la llimona. Ara ens imaginarem que som un gat que es vol estirar i vol pujar les potes del davant, que són com els nostres braços. Pugem suaument els braços cap al cel, com si volguéssim tocar el sostre amb la punta dels dits. Estirem molt els braços, volem arribar molt amunt. A poc anem portant aquests braços cap enrere. Tot el que podem, estirant-los molt. Espatlles, braços i mans estan en tensió. Estirem una mica més i tornem a la posició inicial amb els braços al costat del cos a poc. Quina diferència, Ara notem les mans, els braços i les espatlles molt relaxats. Seguim respirant a poc, i ara ens imaginarem que som una tortuga.
Una tortuga que està sobre una roca prenent el sol. Està molt bé i de cop i volta, ui, es posa a ploure. La tortuga vol amagar-se dins de la seva closca, no es vol mullar el cap. Hem d'encongir el coll i les espatlles per ficar el cap dins de la closca. Pugem les espatlles fins les orelles. No volem que se'ns mulli el cap. Aguantem així, amb el cap encongit, el coll encongit, les espatlles tocant quasi les orelles. Aguantem uns segons així. El coll i les espatlles estan en tensió. Aguantem una mica i ja podem descansar perquè ha parat de ploure. La tortuga ja pot treure el cap, pot relaxar el coll, les espatlles, molt a poc. Seguim respirant, noteu la diferència? Ara tenim el coll molt relaxat. Ara ens imaginem que ens estan donant un xiclet i ens agrada molt mastegar xiclet. Però hi ha un problema i és que aquest xiclet està molt dur. Per mastegar-lo hem d'obrir i tancar la mandíbula movent tota la musculatura que envolta la boca. Obrim la mandíbula, baixem, pugem, la boca s'obre molt, vaig mastegant. He de fer molta força perquè el xiclet està molt dur. Mastego, es mouen les galtes, es mou la boca, es mou la mandíbula. Ara deixo estar el xiclet i noto la cara molt relaxada. Noto la mandíbula molt relaxada. Uf! Ara què veig? Una mosca s'acosta cap a mi volant i se m'ha posat a la punta del nas. M'està fent moltes pessigolles. He de fer alguna cosa perquè aquesta mosca pesada desaparegui, però no puc moure les mans. Ho hauré de fer movent molt fort el nas i tota la cara per intentar que la mosca marxi. Vaig estirant i arrufant el nas, els ulls, les celles, tota la cara. Ui, semblava que marxava, però no hi ha manera. Segueixo tenint la mosca al nas. Vinga, moc molt fort el nas, arrugo el nas, arronso, estiro, arronso el nas, les galtes. Bueno, per fi aquesta mosca ha marxat i m'ha deixat tranquil. Ara ja tinc la cara molt relaxada. Tota la musculatura de la boca, del nas, de les galtes. Segueixo respirant. I ara qui s'acosta a mi és un elefant amb les seves pesades potes i es dirigeix cap a mi. No m'ha vist, potser em trepitjarà. Què hauré de fer? He de posar la panxa molt forta i molt dura, com si fos una roca. Així, si l'elefant em trepitja, no em podrà fer mal. Poso la musculatura de la panxa molt dura, apretant, que estigui molt forta. Si em toco la panxa amb la mà, notaré que està molt forta. Tota la musculatura està molt tensa. Aguanto uns segons. Bueno, l'elefant ja ha marxat. Ja puc descansar i deixar la panxa relaxada. Que bé que em sento ara. Ara imagino que estic al camp, que estic trepitjant l'herba, vaig descalç i arribo caminant fins a un bassal que està ple de fang. Intento enfonsar els peus al fang, els dits fan força, molta força. Estiro els peus i les cames com si volgués tocar la paret que tinc al davant.
Els peus i les cames es tensen. Les cames estan ben fortes, molt fortes, i els peus també, molt forts, molt forts. Mantenim així molt forts uns segons més i deixo estar aquesta tensió, relaxo els peus, relaxo les cames, relaxo els turmells. Finalment puc sortir del fang, ja estic fora i ja relaxo. Ara segueixo estirant, respirant a poc. Puc començar a moure els peus, les cames, els braços, les mans, la cara, el coll. A poc és com si el meu cos s'anés despertant. Hem notat la diferència quan estàvem amb la musculatura en tensió i quan estàvem amb la musculatura relaxada? Doncs això és lo important. Cada vegada que vosaltres noteu alguna part del vostre cos que està tensa, la podeu relaxar. I ara, a poc, podem aixecar-nos o podem seure i fem una respiració profunda. I fins aquí ha arribat la nostra sessió de relaxació. Espero que estigueu molt bé i espero tornar-nos a veure molt aviat. Adeu, un petó.